I passem a la següent ponència, que és a càrrec de Vicent Molés, que ell perteneix al bufet de Molés i Martí, advocats, i ells ens exposaran les característiques de la varietat que està en registre, està registrant-se i està treballant-la i està portant tot a terme, no? D'una nova mutació que va néixer així en Castelló i per tant té el nom de Castelló i ens contarà totes aquelles novetats que nasquen al respecte, perquè és una de les desconegudes, no? Diguem, de les jornades d'avui, perquè les altres són varietats que ja coneixíem tots una miqueta més, però jo crec que aquesta és una de les que tampoc anem a catalogar-la de sorpresa, però que és nova perquè la desconeixem, moltes persones la desconeixen i per tant segur que serà interessant escoltar a Vicent, així que quan puguis, Vicent. Moltes gràcies, Carles. Bona vesprada a tots. Me toca començar després del cafè, espero que estiguem desperts encara un rato. Pensava jo que d'Eurosemillas ens ensenyarien molt, vaig ja tindre que tirar-me jo el ruedo. Quan ha entrat este matí jo així, he vist a Rafa Cano precisament i me diu: «Hombre, Vicente, ¿tú qué vas a explicar de naranjas?» Pues bueno, la pregunta està ben acertada, perquè jo soc advocat. Així sou tot tècnics, agricultors i experts en la citricultura, i jo, encara que m'abuelo era agricultor, mon pare mig agricultor, perquè era dels agricultors d'aquesta època, que treballen en un puesto i després les pares van al camp, doncs jo no he sigut res agricultor, salvo quan m'abuelo m'alçava a anar a repartir fem o despedregar les finques, que ho odiava. Suposo que vaig decidir anar a la universitat per no anar al camp, i fa uns anys, quan es comença l'auge de les varietats protegides i que ens entenem tots per els conflictes, com a advocat es comencem a treballar i me torna el que jo tenia dins, la substància de veure de m'abuelo, mon pare, i m'agrada tornar a Castelló, jo estic a València, tornar a Castelló, ho senc i m'encanta, perquè unisc el món del dret en la propietat intel·lectual i en el camp. I tornar a parlar en amics, com he trobat avui, que estudiaven en mi, que són enginyers agrònoms, o altres clients i professionals que m'encanta treballar sempre en gent que no siga abogat, perquè els abogats, entre nosaltres, són molt avorrits, les coses com siguen. Però bueno, avui així, jo també tinc la sort d'una cosa, no tinc que vendre res. El titular d'esta varietat i el propietari d'esta varietat és este senyor que teniu en la imatge, que és Vicente Castelló. El nom de Castelló no és per la província de Castelló, és per el seu apellido, i des del principi s'ha de pensar que era el nom més adequat. Gràcies a Déu, en el filtro que se passa sempre de les denominacions, l'oficina europea molt l'ha acceptat i allà estem. Quan jo conec a Vicente Castelló, Vicente és un agricultor de la vall que tota la vida ha tingut molta inquietud en observar molt bé el camp i treballar-lo i observar mutacions, i de fet no només va descobrir aquesta, alguna altra la va trobar, i sempre s'ha apoyat en gent i en tècnics, inclús tècnics de l'IVIA, ha anat sempre consultant a la seva vida, no sempre han sigut interessants, però un dia va pensar que esta valia la pena. I va fer un esforç individual, agricultor, com és d'antes, com va aparèixer la Clemenules, o va aparèixer l'Hernandina, o altres varietats que van eixir del camp, d'un agricultor que li apareixen, les descobreix, les cuida, les aïsla i se descampen els agricultors. Doncs Vicente ja tenia algun coneixement més, ja sabia que era la protecció de varietats i decidís en les consultes que fa, per exemple, en l'IVIA i en l'ajuda inclús dels tècnics de la Unió de Llauradors, decidís donar un pas avant i fica la varietat en sanejament en l'IVIA. I quan ja està acabant-la, se planteja si li interessa protegir-la i cau en el nostre despatx. Nosaltres li expliquem lo difícil que és el procés, que Pepe Cuenca este matí ho ha explicat, i és de veres, lo difícil que és, lo car i l'esforç de mitjos que n'hi ha per fer-ho, i la prova és que la majoria d'empreses que avui han presentat a varietats són empreses grans, estructurades, que tenen una capacitat de fer desenvolups de plans de desenvolupament de varietats, d'invertir diners en investigació per desenvolupar noves o importar-les i explotar-les. I el que jo vinc a contar-vos no és ninguna promoció ni ninguna venda, perquè no podem vendre, perquè aquesta varietat encara no està acabada de protegir i després vos explicaré com està.
però sí vinc a informar-vos. Quan la Unió ens dona l'oportunitat de voleu parlar de la Castelló? Doncs sí, perquè estem ja en l'últim any i ens interessa explicar-la. Què és esta varietat? Esta varietat, com moltes, i que este matí ho hem sentit, apareix d'una mutació natural, però que se detecta i s'observa en el camp per Vicente Castelló, i així com en altres que ja havia vist les va descartar, demanant assessorament, esta va decidir tirar avant. Per què? Perquè aquesta varietat és una clementina que ve pel mes de gener. És una mutació de Mioro i ell va considerar que tenia certes qualitats que podien vindre bé en l'espai i en temporal d'una campanya que podia ser interessant i la va seguir. Va aparèixer en una parcel·la de Sagunto, de la seva propietat, que encara està, i d'entre les diferents mutacions que va tindre en aquest camp, que n'hi havia Mioro, és un peu carrizo, però n'hi havia Mioro, durant els anys, aquesta és la que va decidir tirar avant. Com és aquesta varietat? En realitat és una Mioro. I tots els que la coneixeu, que la coneixereu millor que jo, és una Mioro, però se dona la circumstància que en el mes de desembre està encara no madura, que en el mes de gener, cap a meitat de gener, té el seu punt de maduració. I té el seu punt de maduració i aguanta prou bé fins la primera setmana, inclús la segona de febrer. És una Mioro, és una mutació de Mioro, per tant, pela molt bé, la pell no és molt grossa, però és resistent, no se marquen els galls de la taronja per fora, o sigui que queda molt uniforme, és achataeta, no té coll, té prou contingut de suc, o sigui, arriba a superiors als 50. Les septes o les membranes entre els galls són molt fines, per tant al menjar els tècnics diuen fundent i és aixina, no molesta res, és molt fina. Té un sabor excepcional i textura fundente i no té semilla. Això és el principal. Sabem esta clementina en totes les qualitats d'una Clemenules o d'una Mioro, però ficar en el mes de gener. La següent imatge que volia ensenyar-vos és per veure una fruta que en la imatge vos diu fruta a fecha 21 de febrero i recogida el 1 de febrero. Nosaltres no tenim laboratoris, Vicente Castelló no té laboratoris, però aquesta taronja està acollida un 1 de febrer de l'any passat. Ficar en el banc de la cuina no és molt científic, però mos entenem. I 20 dies després és aquesta foto. La pell està en perfecte estat i pelar, la carn està perfecta, una taronja perfecta, 21 de febrer. En tota la qualitat d'una clementina. En quant a l'arbre, és un arbre molt vigorós. És prou característic d'ell, té una fulla molt gran, molt allargada, molt gran. Jo que no sé res de taronges, diria, és una fulla antiga, quasi de llimera. No és de llimera, però és de veres una fulla molt gran, molt allargada, molt puntiaguda, que acompanya molt bé, per exemple, per collir en fulla, perquè és molt resistent i aquesta fulla de més. Ens han explicat en altres varietats, i en aquesta també ocorrís, que fa prou de ramilleig, és de veres, i ahí teniu imatges. Això és en gener de l'any 2020, aquestes fotos que esteu veient en pantalla ara. Encara té alguna traça de verd, si veieu, no sé en les pantalles xicotetes, en aquesta se veu millor, encara té alguna traça de verdet en la pell, però que quan passa una setmana, això era 9 de gener, passa una setmana i se fica en la segona, tercera setmana de gener, està roja preciosa i és el seu punt òptim. La maduració interna, a principis de gener ja se menja bé, però el color ens arriba a partir de la segona, tercera setmana de gener. En aquest cas és molt interessant. La següent fotografia ens ensenya fotos de la campanya 2021 que diem, de l'any 2021. La primera foto que estan molt verdes però ja se veu
la producció, la forma de les taronges de 31 d'octubre, la següent el 11 de desembre. En aquesta foto, si se poguera apreciar, se veu el tipus de fulla que vos dic, i el 7 de gener, que ja estan rogetes, encara alguna marqueta verda que desapareix en pocs dies. I el mateix en la campanya del 21-22, i les fotos són de desembre, o 22-23, fotos de desembre i gener. Té molt bona producció, però no és res nou. Jo he estat sentint antes la Sando, perquè és la veritat que probablement més coincidís en esta. Esta coincidís prou en els temps de la Sando. Jo penso que en el que han explicat ells està bé una setmaneta o 10 dies després, però probablement té unes característiques en aquest sentit paregudes. Què ens dona? Tot el món, quan jo he parlat amb algú, i què té de diferent? Per què és diferent a totes? No és diferent a totes, és una clementina. El que passa que, per exemple, una Sando és una varietat que està ja en el mercat, que la coneixeu, que s'ha produït molt, ja fa 2 anys molt de producció, i és una realitat, i la nostra és una promesa. És una promesa en qualitat, en un temps que pensem que té prou de desenvolupament i que n'hi ha molt per conèixer encara d'ella. De lo que ja sabem vos ho hem ensenyat. Me preguntaven també, i se pisa, té alternària? Doncs mira, alternària nosaltres no vam analitzar si en tenia. El que es passa és una clementina i no l'hem observat mai. I pisar-se en el mes de gener quan mos venen i la pell tan resistent i forta com té, tampoc se pisa. Ho farà en el futur? Doncs quan hi hagi més experiències en diferents zones, en diferents cultius o diferents peus, ho sabrem. Nosaltres hasta ara la coneixem en un peu carrís, sobre una madera intermitja de Mioro, perquè va néixer d'ahir, i després la tenim plantada recentment en molts peus, en Citromelo, en Carrizo, en C35 i en Forner Alcaide, perquè volem veure el desenvolupament. És típica una clementina de la zona de Castelló, en altres zones també hi ha clementines i se cultiven, però jo penso que és típica de Castelló i tots els que sou de Castelló sabeu el que és aquest tipus de clementina, la qualitat que té, i aquesta les aguanta totes. El que passa que ni ses fetges. I ses fetges per què són especials? Doncs perquè les clemenules no arriben bé ja. Clemenules ne tenim moltes. I damunt, totes les que tenim, quan arribem al mitant de gener, tenim problemes. L'any passat estaven molles, un altre any estan pisades, un altre any estan bufades. Doncs esta, com veurà més tard, aguanta. I podem fer la continuació. El cultivador de clementines pot tindre una opció a allargar la seva producció. I aquesta és probablement la virtut més important d'esta varietat. Així, el que tratem d'ensenyar és, això són injertos d'un any i 2 mesos. És molt vigorós l'arbre, és molt fort, creix molt ràpid i ens està donant aquesta virtut, que en seguida és molt fàcil de fer ser arbre. Vos ensenyo, per exemple, un empeltar en 2 anys ja neta, ja només queda la nenya de Castelló. És un arbre. Òbviament, el segon any d'empeltar encara no hi ha una producció, veurem l'any que ve com està, però l'arbre s'ha fet. I això és sobre un arbre vell. Això és sobre un arbre vell. Volem veure en arbres ja moderns, peus moderns i adaptats a cada zona. Per últim, simplement com a exemple, en el procés de testeig que estem encara i en col·laboració en el vivero que està multiplicant-nos el material, tenim ja algun camp més de prova on així, aquesta és una planta de març d'enguany i l'empeltar és d'agost d'enguany. Ja podeu veure, sobretot en la primera foto, que l'empeltaeta va molt forta, va molt bé, i l'altra imatge simplement ensenya que no és un camp molt gran, però sí que han ficat tots els tipus de peu. Nosaltres, què volem dir-vos? Aquesta varietat no la podem vendre a ningú, no és la intenció. Avui la intenció és només informar que existís, que hi ha un agricultor de peu que va apostar per ella i la té en el tràmit. Estem en l'última fase de l'aprovació, que l'especial probablement és la maduració mitjans de gener
i que la recol·lecció se pot estirar fins inclús el 10 de febrer han ficat, però jo no soc agrònom, ja us ho he dit, i els temps de collita, això es marca la realitat. Això és l'experiència que tenim en el que tenim, que són pocs arbres. Però sí se repetís, i s'ha repetit ja molts anys. Estem ja en el 5è any de protecció, tenim 4 informes ja d'avaluació fets per l'IVIA, perdó, per l'Oficina Espanyola d'Avaluació, que és la que fa la protecció, està en l'oficina europea, per tant serà protecció europea, i ens falta, la previsió és, com ho veu en aquesta imatge, se va sol·licitar en abril del 2019, des del 17 se va començar el sanejament, va durar quasi 2 anys, any i pico, el 5 d'abril del 2019 se va presentar en l'Oficina Europea de Protecció, en abril d'enguany va ser el 4è informe d'avaluació i s'espera l'últim i el definitiu en 30 de juny del 2024. Si se produís definitivament aquest informe és el positiu, com han sigut tots els anteriors, això vol dir que en finals del 2024 el títol pot estar aprovat. En aquest moment és quan estarà disponible aquesta varietat, mentre no ho està. Què passarà en un any i pico que ens queda encara? Doncs que sabrem encara molt més. Si és intenció de l'obtentor i nosaltres com a despatx que estem ajudant el nostre client a la divulgació de la varietat, doncs que estarà disponible. Estem a la vostra disposició per informar-vos, per ensenyar-vos el que sabem. No podem prometre el que no sabem, però sí que pensem que és una varietat molt interessant, que pot cobrir un hueco interessant, que no estarà a soles, que se solapa en la Sando probablement, i si la Tango s'adelanta també, però això és la vida. Varietats estrelles com la Nadorcot, la Tango o la Orri, va ser molt difícil que les trobem. Va ser molt difícil. Les varietats ha de ser el que ha sigut sempre, buscar huecos, qualitat de fruta, huecos de mercat i defendre-la. Aquesta és una. Per a la gent que cultiva clementines és una opció. De fer clemenules, estirar-se la seva producció, si vol, fins a arribar quasi al mes de febrer en una següent clementina. Després estan els híbrids a seguir. És una opció més que considerem molt interessant. La varietat està en els camps de multiplicació ja. Fins ara se multiplicava només per fer les proves, però s'ha reforçat des que vam tindre ja l'últim informe en abril, s'ha reforçat un poquet més, han fet més material, han plantat algun número d'arbres major per seguir fent proves i estarà disponible a partir de que s'aprovi el títol. Antes no, perquè no se pot fer. Només se pot vendre material quan és certificat i només se pot certificar en cítrics quan està protegit, però sí, des del principi Vicente Castelló, que la vam presentar, vam arribar a un acord en Viveros Agroalcanar perquè ens feren tota la faena de multiplicació en camp base i de multiplicació de material que necessitem i allí la tenim. Quan vinga, veurem. M'adelante a preguntes. Condicions? No n'hi ha. No està a la venda. No tenim ni idea. Pues ho dic així. Quan sapiem que va aprovar-se, que serà l'informe final en juny de l'any que ve, determinarem una estratègia. Quina és la intenció d'esta varietat? Està feta, desenvolupada per un agricultor i pensa en els agricultors. O sigui, la intenció és facilitar l'accés pels productors. I això és el que marcarà tant les decisions estratègiques de comercialització i de posar en el mercat. Així que, per la meva part, no res més, només afegir que som advocats, però som una de les poques firmes, salvo els grans despatxos, nosaltres som xicotets com el nostre client, agricultors de camp, advocats de camp. En quin sentit ho dic? No som grans firmes, no som garrigues, no som grans despatxos que tenen totes les especialitats, som una firma que des del baix i des del coneixement de lo que és el sector agrícola treballem en tot el que és la protecció de varietats, però també en la gestió. Però no només en cítrics. Duem aràndanos, freses. Avui en dia, des de València, servim a clients en tota Espanya. I firmem acords internacionals en altres països per promocionar varietats. Aquesta és la nostra especialitat. Tenim, gràcies a Déu, clients com Vicente Castelló, que són valents d'apostar per una varietat que ell va creure, que ningú el va impulsar, ell va creure, se va assessorar en l'IVIA, va fer preguntes on tocava i va tirar avant.
Així que avui està així perquè tot el món la conegueu i a partir d'ara, ojalà en el futur sigui una veritat interessant per a tots vosaltres. Moltes gràcies. Als amics és avisat que no me feu preguntes tècniques, perquè si no us farem el ridícul. Però per supost estem així disposats a qualsevol pregunta. Rafa Cano, alguna pregunta? Qualsevol cosa que vulgueu saber a la vostra disposició. Fiquem el què? Bueno, no tenim que pagar plantilles de personal molt gran, Aquesta és una situació. I jo he tractat de dir-ho, feta per un agricultor per als agricultors. Això no és una empresa no feta encara, és una acció d'una persona que se preocupa i que té l'aspiració, perquè quan ho pren aquestes decisions hi ha una part de curiositat personal, però també una altra part de dir això que jo pense que està bé, vull que la gent ho conega. Bueno, doncs jo pense que la intenció d'esta varietat serà que puga tindre difusió i que puga ser accessible. Jo no sé si és massa tècnica, però volia preguntar-te una cosa. Com que la Mioro requereix un cost important d'aclarida, aquesta varietat necessitaria aclarida també de fruits? Doncs mira, l'experiència dels arbres que tenim no és molt important, per tant, potser no és testimonial, però sí hem fet alguna aclarida, però no ha sigut molt important. De veres, des de l'inici tenen un calibre molt interessant. Nosaltres en la presentació hem parlat d'un 50-60, però hi ha algun calibre major, però que el tamany és prou interessant, no ens ha donat problemes. Després la pell aguanta molt bé de veres, i collida, sense fer tests molt tècnics, que ho farem enguany, perquè nosaltres a l'IBIAS vam demanar també que ens feren les proves en càmera, perquè ho fan, però és de veres que mentre no volen acabar, l'oficina d'avaluació vol acabar més els seus informes i després fer-ho. Volem a veure si enguany ens ho fan, en la fruita d'enguany. Però fins els arbres de l'IBIA, de l'oficina d'avaluació, són arbres que ja estan molt desenvolupats i fan producció important. Això és una realitat. Gràcies. Sí, davant. Hola, Vicente. Quería preguntarte, los años que lleváis o que se están haciendo la evaluación de esta variedad o de esta selección, ¿se están haciendo desde la procedencia del material vegetal del árbol madre, es decir, de donde procede esa mutación, o se ha hecho con material limpiado de fitoplasma, virus o viroides? Pues mira, el árbol madre existe, pero no es el ejemplo, una mutación no siempre es el ejemplo de lo que va a ser la variedad. Los árboles que más nos han dado la primera imagen de lo que va a ser el fruto, que es casi todas las imágenes que habéis visto, son árboles del material del árbol madre. Es verdad que las injertadas de 2 años que veis es de material limpio ya. Es de material sacado de IBIA y que ha ido al campo base y de ahí hemos hecho los injertos nuevos. O sea que las imágenes que has visto, la mayor parte son de árboles de material todavía no saneado, pero todo lo nuevo sí que lo está. Gracias. Voy a hacer 2 preguntas. ¿Esta? Esta. Sí. Lógicamente injerto de chapa, sin lugar a dudas, sí, ¿no? Sí. Y posiblemente, como ha dicho, de material vegetal. Este saneado. Saneado, perfecto. Se nota la gran potencia. Sí. Pero en la parte de la fotografía izquierda, superior izquierda, veo que no tiene por qué ser lo que... Pero veo una no buena afinidad entre patrón, entre injerto y patrón. Es decir, veo un crecimiento, posiblemente por la potencia, y no es una crítica. No es una crítica. Y te lo voy a explicar con mis capacidades. Son árboles viejos, son árboles hoy día oronules. Esta es la misma finca donde apareció la variedad.
La mioro se eliminó en su día, es todo oro nules y son árboles viejos. Las plantaciones nuevas, pequeñitas, ya es material nuevo, estos son árboles viejos. No veo a quién me pregunta, disculpar, estoy mirando un poco a ciegas, pero tal vez, hola, tal vez sea esa la explicación, son árboles viejos. Vale, y la segunda pregunta es que ¿tienen alguna experiencia sobre esta variedad en injerto de púa? No hemos hecho nada en injerto de púa. No han hecho nada. No. Vale, pues nada más que eso. Gracias. Gracias. ¿Alguna cosa más? Sí, se parece a una mioro. Bueno, yo soy de aquí. Es como una clementina, pero dulce, buenísima. Aguanta muy bien la acidez también. Se parece a una mioro. Mucha calidad en ese sentido de sabor, desde luego. No sé, en la foto que estaba la fruta, se observa que la carne está prieta todavía, mucho caldo, buena calidad de sabor. Nada, una clementina de las que hacemos en Castellón, de las buenas. Pues muy bien, señores. Mucha curiosidad genera para nosotros también, Estamos en el proceso y confiamos que todo el trabajo que estamos haciendo, pues que al final sea útil para los productores, no solo para Vicente. Vicente, que está aquí presente, estará muy orgulloso hoy, pero él, la pena que le da, dice, yo se me acaba esto. Y digo, no, todavía vamos a dejar algo, no te preocupes. Buenas tardes, gracias.